Continuant amb el vídeo anterior, què és el que podríem fer ara? Bé, podríem entrar en programació i diagnóstico, i des d'ací vegem que no tenim el programa que hem transferit. Des d'ací podem, en botó dret, cargar fitxeros de la unitat de control. Anem a carregar el que té la controladora i ens diu que efectivament anem a afegir els dos fitxers del programa QKRL. Li diguem OK, i el tinc així. Tinc així el programa. Què vaig a fer? Vaig a modificar aquest programa simplement, per exemple, vull que quan acabi tot el procés, per exemple, així fer-li un SPTP P1A, que em faci el mateix, que torni al punt intermig i a continuació vaig a home. Això ho podem transferir canvis. Primer em demana que guarde i a continuació transferir canvis. Va dir-me que va a sobreescriure el fitxer QKRL-SCR en la unitat de control. OK. Està demanant-me accés de remoto, li dic que sí, retire i ja me l'ha transferit. Si vaig al Teach Pendant i obric el programa, veuré que efectivament tinc aquesta línia de programa que és la que li he ficat. Si prova el programa, seleccione, tot OK, si li done, veuré que efectivament vaig al punt P1A, faig el quadrat i quan acaba de fer el quadrat torna al punt P1 i a home. Bé, ara el que vaig a fer és a modificar el programa, però des del Teach Pendant. Vaig a fer un punt SPTP P1B. I aquest P1B no el tinc declarat. Guarde això. I aquest P1B, així està donant-me un error perquè no el tinc declarat, obric el punto dat i així vaig a declarar-me no puc copiar-ho, vaig a copiar-ho des del Teach Pendant, que és més fàcil. No em deixa. Doncs ho escric tot. Dec pos P1B igual a X 0.0 i Y 0.0, Z 0.0, A, per exemple, 180.0, B 0.0 i C 180. Això podria declarar uns valors que vulguera, perquè ara després vaig a gravar aquesta posició. Així realment és el nom B minúscula, 1B, així. Està bé.
guarde, ja no tinc l'error, i obric este programa, el seleccione, així és 1B, el 1B, vaig a gravar-me la posició del P1B. El P1B me'n vinc així, visualització, variable únicos, busque el P1B, ok, és 0,0, que és la posició que li han gravat, actualitze i vaig a manejar el robot, en aquest cas, la baixo un poquet, per exemple, vaig a gravar-lo ahí. Actualitze i establecer valor. Molt bé, me l'ha gravat allí, el P1B. Per tant, anirà a P1A i després anirà a P1B, que és un poquitiu més amunt. Ok, si això ho prove, reseteja el programa i el prove. Baixe, faig el quadrat complet i quan acabe pujarà el P1A i a continuació el P1B m'ha donat un error. Per què m'ha donat un error? M'haurà donat un error segurament perquè aquest punt no està ben gravat. Anem a veure què ha passat. Si se'n tornem al P1B, visualització, únicos, efectivament, l'error està en que jo no he seleccionat bé la ferramenta i la base. Tinc que seleccionar la tool 1 i la base 1. I vaig a tornar-lo a gravar, me'l puge un poquet cap amunt, per exemple, ahí. Actualitze i establecer valor. Molt bé. Ara sí que ho ha fet bé. Reseteja el programa i torna a provar. Li dona... Faig el quadrat. Visita el P1A, P1B i Home. Si este programa el tinc en el Teach Pendant, que va fer la modificació, vull tindre-lo ara sí en el Word Visual, me'n vinc a QKRL, botó dret, cargar fitxeros de la unitat de control. I vaig a sobreescriure'm des de la unitat de control cap al director de treball, li dic OK, i efectivament tinc així la nova línia de programa que és el P1B. No sé si això està bé, suposo que sí. A veure, clear. Ara si tornem a configuració i puesta en servicio, vegem que en el nostre programa no tenim tots els canvis que han fet. Doncs així podem fer el següent. Podem fer un comparar i unir unitat de control. Diu, comparar y unir unidad de control. Proyecto de la unidad de control. Proyecto de la unidad de control. Seleccione el projecte en el qual estic treballant. Això no... Selecciona el projecte en el qual estic treballant, de la unitat de control. Continua. I a continuació està fent-me un resum de lo que ha canviat. Jo ara vaig a seleccionar, a veure què és el que em diu.
vaig a triar. Si tria sí, què passa? Està dient-me que va canviar, no sé què és això, projecte seleccionado, no vaig a fer-ho, volver, vaig a agarrar, no sé si això era la base, no, la base és així dalt, datos adicionals de carga, no sé exactament això què és, me'n vaig als arxivos, que és el que m'interessa, vale, punxa així, i em diu que el proyecto seleccionado de la unidad de control i el proyecto abierto. Si mire el que tinc dins de program, dins de així, vale. Bé, si vegem així, el que a mi m'interessa seleccionar des del projecte de la unitat de control són estos dos arxius del meu programa que ha modificat. Vale? I vaig a volcar-ho al projecte seleccionat que tinc obert en el Word Visual. Això d'ací, bueno, de moment això ho deixo tal qual. Vale? Reunir. Reunir. Si no està demanant més res. I en principi d'acabat li dic cerrar.